La ripollesa Núria Pau ja ha començat a preparar la temporada. Una temporada especial, ja que la celebració dels Jocs Olímpics d'hivern està a tocar i són l'objectiu principal de la ripollesa. Doncs, bueno, és temporada olímpica, és el gran objectiu, el gran somni des de fa molts anys. Sempre en parlem i és ara, no? O sigui que és l'objectiu principal. Evidentment, després tinc altres objectius. Vaig acabar molt bé l'any passat amb la Copa Europa, per tant ara tindré un bon dorsal i l'objectiu és mantenir-me allà en els bons dorsals i anar guanyant a cada vegada més noies. Ara estaria en el top 25 de la Copa Europa, que és en la millor posició en la que m'he trobat mai fixa, i d'aquí pues, espero anar rascant posicions i mantenir-me entre les 15 millors d'Europa. Núria Pau va haver d'endarrerir l'inici de la pretemporada dos mesos i no va ser fins a finals d'agost que es va tornar a posar uns esquís després de passar pel quiròfan el passat mes de maig. Tot i així, la ripollesa està molt contenta de com ha evolucionat la lesió i viu un bon moment a nivell esportiu. Però l'evolució ha estat boníssima, especialment aquest any, i especialment aquest any era complicada perquè vinc d'una lesió d'ombro, em van operar el maig, i llavors doncs, he hagut d'anar una mica contracorrent, però aquest repte, aquest fet d'haver-me de posar a to més ràpid, entre cometes, ha fet que sigui més, bueno, més eficaç, més profitós, no sé. M'ha anat molt bé, la veritat, i crec que l'evolució ha estat millor que altres anys. De cara a la classificació pels Jocs Olímpics, la ripollesa es mostra positiva, sobretot després de quedar vuitena la prova de la Copa del Món que es va disputar a Itàlia la temporada passada i que l'ha deixat dins del top 25. L'objectiu ara és seguir treballant per assolir la classificació. Estic en un nivell en el que, tot i que ho hagin posat més difícil, ho veig possible, ho veig a prop. Com et dic, un altre resultat com aquell em permetria la classificació i és una cosa que ja he aconseguit una vegada. No és algú que no cregui que pugui aconseguir, és a dir, sé que aquell dia em va anar tot molt bé, però sé com ho vaig fer i sé com ho podria tornar a fer, no? Llavors, crec que seguint el que estic fent, aquella seria una de les maneres de classificar-me, però tinc altres maneres, no? I tinc fins a més o menys a mitjans de gener per aconseguir aquesta classificació. La ripollesa seguirà treballant aquestes setmanes per acabar de posar a punt la lesió de l'ombro i encarar la temporada amb les millors condicions. Aquest dijous podreu veure l'entrevista sencera del Només Esport a Televisió del Ripollès.